Aquest diumenge la Sala del Turing tornarà a omplir-se de música, però també de solidaritat. Càritas Garrotxa, després de l'obligada aturada per la pandèmia, torna a organitzar el concert de gospel solidari amb l'objectiu de recollir fons per a programes socials de l'entitat. Carles Ullé és president de Càritas Garrotxa. El concert d'aquest any comptarà amb tres corals de proximitat, el Gospel Cor Garrotxa, el Tam Tam Gospel de Vic i el Gospel Girona. L'import recollit es destinarà íntegrament al desenvolupament d'un nou programa d'inserció laboral de Càritas Garrotxa, el Pretaller. Passat, ho hem de dir també, vam tenir moltes aportacions de persones espontànies que van fer alguna col·laboració econòmica que ens va suplir aquelles mancances que eren evidents, no?, que havíem de tenir. Inclús presumíem que tindríem un any nefast i vam tenir un any digne, que vam gairebé cobrir el pressupost de l'activitat social. A partir d'aquestes aportacions que ens van anar molt bé i que, bueno, van ser puntuals i que no es garantia que les tornem a tenir. Per tant, hem de reemprendre les activitats que fèiem per intentar, doncs, garantir, doncs, l'acció que pugui desenvolupar-se amb normalitat. I aquest serà l'acte per reposar les forces de la caminada solidària de Creu Roja Garrotxa. Diumenge, l'entitat aglutina torna a organitzar una caminada amb l'objectiu de pal·liar els efectes de la Covid-19. Precisament aniran a la campanya de Creu Roja Respon, que és la campanya que es va obrir ja fa un any i mig, quan va començar la pandèmia, i que s'ha anat adaptant. És una campanya molt, molt àmplia, perquè el que busca és adaptar-se a les necessitats que crea la pandèmia, les necessitats socials, no? La pandèmia sanitària, l'emergència sanitària està com començant a anar de baixa, no? Tenim bons indicadors, però l'emergència social arrossegarà cua durant bastant més de temps. Sí. La de diumenge serà la 8a edició de la Marxa Solidària de la Creu Roja i en aquest cas es farà a la zona de Santa Pau. Serà una caminada circular d'uns 8 km i mig i passarà per llocs tan emblemàtics de la zona com els Gorgs.